La gasolina torna a pujar. En l'última setmana el litre de gasolina ha augmentat un 1,1% fins als 1,22 euros. Mònica Oltra demana a la ciutadania que s'una i assenyala el masclisme que hi ha en el dia a dia de la societat. El govern provincial consensua amb PSOE i Ciutadans els pressupostos de 2018. José Benlloc renuncia a ser el portaveu en la Diputació després de rebutjar-se el seu recurs. Policia local, protecció civil i serveis públics de Vila Real preparen un dispositiu especial de seguretat per a Santa Caterina. I avui en els esports repassarem les novetats dels nostres equips. El Villarreal ja està en Kazajistán, viatge de 6.000 quilòmetres per disputar la primera de les finals d'aquesta fase de grups de la UEFA Europa League. Saben de la importància d'aconseguir els tres punts contra l'Astana per sellar matemàticament la primera plaça de grup. El partit serà demà a les 5 de la vesprada. I parlarem també del proper encontre del València Bàsquet, perquè estarà on ja tanquen un cicle de 5 duels i un de la Fonteta, visitant el Brous Arena per a mesurar-se per primera vegada en la seva història al Bamberg. L'encontre serà demà a les 8 de la vesprada. Totes aquestes notícies les ampliarem als esports. Vos esperem. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. El preu de la gasolina torna a pujar. En l'última setmana, el litre de gasolina ha augmentat un 1,1% fins als 1,22 euros, segons les dades del bulletí petroler de la Unió Europea. Per la seva banda, el preu del gasoil ha repuntat un 0,90% fins als 1,12 euros el litre i es consolida en màxims des de finals d'abril. Amb els actuals preus, omplir un dipòsit de 55 litres suposa per al consumidor, un cost de quasi 61,6 euros si reposa gasoil i de 67,1 euros si opta per la gasolina super de 95. Aquest comportament en els carburants coincideix amb un moment en què els preus del cru de qualitat Brent de referència a Europa se situen en els 63,47 dòlars i el Texas America cotitza per sobre dels 56 dòlars. Així, Espanya és el segon país amb el preu més car de la gasolina. Malgrat això, els impostos que es paguen a Espanya per la gasolina no són dels més cars. En el nostre país es paguen un 54,4% en front del 63,5% de mitjana que es paga en la Unió Europea. És més, Espanya ocupa el lloc 18 de 24 respecte al rànquing de preus de la gasolina amb impostos. Més coses. El Consell demana al govern estatal que escolte el clam de la vega baixa i adopte mesures immediates davant l'extraordinària situació de sequera. El president emplaça l'executiu central a prendre decisions amb valentia perquè no es pot estar impassible davant el sofriment de tantes persones. El president de la Generalitat, Ximo Puig, Ha pedido al Gobierno Central que escuche las demandas de los regantes de la Vega Baja y adopte medidas inmediatas ante la extraordinaria situación de sequía. Así se ha expresado el jefe del Ejecutivo Valenciano, quien se ha reunido en Dolores con comunidades de regantes de la Vega Baja y del Tajo Segura. En estos momentos es evidente que hay un clamor en la Vega Baja por la necesidad de agua de soluciones inmediatas, de soluciones eh, que tienen que abordar la pérdida de oportunidades de miles de personas si no se toman. Y por tanto es evidente que le exigimos al Gobierno soluciones, que adopte las medidas extraordinarias que merecen una situación extraordinaria como la que vivimos. Pucha ha afirmado además que el Gobierno de España, que es el competente en cuestiones fundamentales para atajar esta situación, debe tener coraje, valentía y sobre todo sensibilidad y ha reclamado en este sentido soluciones para garantizar estructuralmente el agua tanto para las explotaciones agrarias como para las personas el jefe del consejo además ha asistido en esta localidad al primer corte de la alcachofa cuyo cultivo ha calificado como esencial para la vega baja y para la comunidad valenciana Per la seva banda, la vicepresidenta i consellera d'Igualtat, Mònica Oltra, ha destacat que la campanya d'enguany del Consell amb motiu de la celebració del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència contra les dones continua llevant el focus i la responsabilitat de les dones i se centra a assenyalar cap als maltractadors i reclamar la implicació de tota la societat. Mònica Oltra ha presentat a Castelló la campanya de la Generalitat juntament amb la directora general de l'Institut de les Dones i per la Igualtat de Gènere, Maria Suc, on ha demanat a la ciutadania que no siga còmplice amb el masclisme. En aquest sentit, ha incidit que la campanya, tant a través de cartells com de vídeo, tracta els diferents tipus de violència que s'exerceixen contra les dones, la física, la psicològica, la sexual, l'econòmica, la simbòlica i fins i tot la subtil. Avui serà un dia corrent. Avui presenciaràs diversos actes de violència masclista. Avui, per exemple, el teu vell tornarà a humiliar la teua veïna, també veuràs el teu amic controlant la seua nòvia, la teua amiga. Veuràs com els que manen el teu treball són homes, que són millor pagats i més valorats pel fet de ser homes. Avui saludaràs a aquest home que diu que la seua dona no necessita treballar perquè ell la cuida com una reina. Escoltaràs algú justificant una violació per la roba que portava la víctima. Possiblement escoltes d'una altra dona morta a les mans d'un home. Morta, diran no assassinada. Però també veuràs una societat que ja no vol ser còmplice. Una societat disposada, al fi, a assenyalar qualsevol forma de violència masclista. No sigues còmplice. Assenyala el masclisme. Canviem d'assumpte. El govern provincial de Castelló ha reafirmat el seu compromís amb el diàleg i la cerca de consensos amb tots els grups polítics de la corporació en haver aconseguit consensuar els pressupostos del pròxim any amb el grup socialista i ciutadans. Així, amb l'abstenció d'aquests grups i l'oposició de compromís i Castelló en moviment, el govern liderat per Javier Moliner ha reeditat en el ple el suport aconseguit ja per als comptes provincials de 2010 i constata la seva senda d'aperturisme i escolta activa amb totes les sensibilitats polítiques amb representació en la corporació provincial. Després de l'aprovació, la Diputació activa la xifra rècord de 135.076.000 euros, amb un increment de 4 milions respecte als comptes provincials de 2017, uns comptes que impulsen quatre blocs estratègics gràcies a l'eficiència de la gestió del govern de Moliner, que li ha permès reduir a un 18,9% la seva despesa en personal i afrontar amb recursos propis sense haver de demanar cap crèdit bancari les necessitats del 135 Cinco municipios de la provincia. No es casual que un gobierno con mayoría absoluta busque eh, el espacio de consenso y busque intentar eh, que unas cuentas públicas que van a marcar el devenir de la gestión de este gobierno provincial durante el 2018 cuenten con el mayor apoyo posible. Soy un firme convencido de que cuanto mayor es el caudal democrático, mayor es la legitimidad de un gobierno. Cuanto mayor fuerza de votos tiene el soporte de una, de una iniciativa mayor es la legitimidad del Gobierno que la, que la imprime. I precisament a l'acabar el ple de la Diputació, José Benlloc confirmava la notícia. L'alcalde de Vilarreal anunciava que renunciava al seu càrrec de portaveu del grup socialista en la Diputació de Castelló i deixarà la seu acta de diputat. La decisió veix el canvi en la direcció provincial del PSPB, al càrrec del qual va optar en competència amb Ernest Blanc, que va ser proclamat secretari general. Benlloc ja no va actuar com a portaveu del seu grup en el ple de la Diputació. Va ser Antonio Lorenzo qui va realitzar la defensa de la postura dels socialistes que es van abstenir en el pressupost per responsabilitat. En concloure, la sessió Benlloc anunciava que dimitiria una vegada es confirmaren els resultats de l'elecció de la nova cúpula dirigent del PSPB provincial per a deixar les mans lliures a blanc. I més coses. Coincidint amb la commemoració del Dia Universal del Xiquet, la Diputació de Castelló ha convocat el setè concurs infantil de postals de Nadal Soc Solidari. A partir de ja mateix, els xiquets de Castelló entre els 6 i els 12 anys podran formar part d'aquesta iniciativa que aúna la creativitat dels xicotets amb la seva solidaritat, ja que hauran de lliurar un joguet en bon estat al costat de la seva postal perquè els serveis socials de la Diputació el donen a un xiquet necessitat de la província. Cal recordar que les postals lliurades hauran de ser relatives al Nadal i sempre amb la solidaritat com a temàtica comuna, havent d'incloure un eslògan solidari en l'idioma o idiomes que preferisca el participant. I seguim parlant de solidaritat perquè Creu Roja Joventut ha presentat en la campanya els seus drets en joc, que inclou un espot on s'ha desvelat el missatge del catàleg més esperat. Una crida de Creu Roja Joventut a la societat per a dir sí a la campanya de joguets i col·laborar perquè la infància més desfavorida pugui gaudir del seu dret al joc. En aquesta campanya, que persegueix no solament arreplegar joguets, sinó sensibilitzar a la societat sobre sobre la importància del dret al joc en la infància participaran més de 430 oficines locals de Creu Roja que mobilitzaran a més de 3.000 persones, les quals pretenen arreplegar més de 120.000 joguets nous, no bèl·lics i no sexistes per a més de 60.000 xiquets, xiquetes i adolescents entre 0 i 17 anys. En la província de Castelló, Creu Roja Joventut arreplegarà joguets en les assemblees de l'Alcora, Almassora, Benicarló, Castelló, Honda, Segorp y Villarreal. Entra en sus derechos en juego.com Cruz Roja Juventud. Parlem de Vilareal. L'ajuntament prepara ja el dispositiu especial que garantirà la seguretat en la fira de Santa Caterina, declarada festa d'interès turístic provincial, que se celebra aquest diumenge 26 de novembre. El regidor d'Economia, Xavier Ochando, s'ha reunit amb tècnics de l'àrea, membres de la policia local, Protecció Civil i Serveis públics per a coordinar el dispositiu, amb l'objectiu que venedors i visitants se senten còmodes durant tota la jornada i respondre a qualsevol incidència que pugui sorgir amb la major rapidesa. L'equip comptarà amb tres operaris de l'àrea de serveis públics que estaran de guàrdia tot el dia per a donar resposta a qualsevol problema relacionat amb el muntatge i desmuntatge dels jocs i amb la logística de l'esdeveniment. També hi haurà 12 efectius de la policia local durant tota la jornada que, a més de controlar el tall de carrers i el trànsit, garantiran la seguretat en el recinte de la fira i vigilaran que tots els negocis compten amb la corresponent llicència i venguen productes permesos. Els voluntaris de Protecció Civil i de Creu Roja també exerciran tasques de suport per atendre a qualsevol persona que ho necessite i per això hi haurà tres ambulàncies repartides en punts estratègics per a facilitar qualsevol hipotètica evacuació i oferir una resposta ràpida. Seguim a Vilareal perquè la ciutat acollirà entre els dies 27 de novembre i 1 de desembre la segona setmana de la salut de la dona que enguany porta el lema «Coneix-te per dins i per fora». La iniciativa organitzada per l'Ajuntament amb la col·laboració de la Clínica Medefis oferirà al llarg de cinc dies xerrades i tallers sobre diferents temes d'interès per a les dones. Les jornades tindran joc a la seu de la Clínica Medefis situada al número 7 del carrer de Pere Gil. Aquesta segona edició reunirà diferents especialistes que oferiran consells per a la cura del cos femení. La programació gratuïta comptarà amb xerrades a càrrec de reconeguts experts en l'àmbit de la salut. També participaran tres professores de la Universitat Jaume I que parlaran sobre la nutrició i el seu impacte en el sistema digestiu i com afecta el sol pelvià. A més, la membre de la Junta de Govern del Col·legi de Fisioteràpia i doctorada per la Universitat de València, Viviana Font, recomanarà exercicis per activar la musculatura de l'aparell digestiu. Més coses. La plataforma per la dignitat del llaurador ha sigut contundent en demanar al Ministeri d'Agricultura que es posicione en defensa el del sector cítricola davant la Unió Europea. Aquest va ser un dels assumptes tractats en la reunió mantinguda a Madrid entre representants de la plataforma i el director general de Produccions i Mercats Agraris del Ministeri d'Agricultura, Fernando Miranda. No obstant això, la reunió ha servit també per a entregar-li el document reivindicatiu en el qual es proposa que des del govern central fins de la Comissió Europea a implementar mesures com ara posar en marxa en origen inspectors fitosanitaris europeus especialitzats que controlen detingudament cada enviament. En aquest escrit també es proposa al govern d'Espanya que inste la Comissió Europea a aplicar la resolució del P aprovada el 15 de desembre i s'assumir assumisquen les mesures proposades per l'EFSA per tal de possibilitar les importacions de cítrics en la Unió Europea amb garanties perquè els productors de països tercers puguen accedir al mercat de manera lliure sense que suposi un risc sanitari per als cultius de les comarques de Castelló, aplicant el cold treatment en els seus enviaments. El mercat de Nadal arriba a Onda el primer cap de setmana de desembre amb una extensa programació per donar la benvinguda a la temporada nadalenca. Un any més, aquest mercat pre-nadalenc suposarà el punt de partida dels actes que es celebraran durant el mes de desembre amb motiu del Nadal. D'aquesta manera, l'Ajuntament d'Onda torna a apostar per un esdeveniment que dinamitzarà l'economia local i que farà del centre de la ciutat un lloc màgic i atractiu per onders i visitants de l'1 al 3 de desembre. L'horari del mercat de Nadal serà de 5 mitja a 9 de la nit el divendres, mentre que el cap de setmana serà 11 del matí a 2 i de 5 i mitja a 9 de la nit. Un any més se celebrarà el Raval de Sant Josep i totes les propostes dels comerciants aniran enfocades a les festes nadalenques. El divendres dia 1 a les 5 i mitja tindrà lloc l'obertura del mercat amb la participació de personatges Disney. El taller des de juny saludables de Segor involucra a les famílies. Gràcies a la gran implicació d'aquestes, del professorat i dels estudiants han detectat necessitats de cara a l'organització dels tallers. La Concejalía de Sanidad del Ayuntamiento de Segorbe ha comenzado ya su campaña de promoción de la salud en los centros educativos a través de diferentes talleres orientados al fomento de los hábitos saludables. El primero de ellos, denominado Desayunos Saludables, ya se ha realizado en los tres colegios de educación primaria de la capital del Palancia y ha resultado todo un éxito con la involucración total del alumnado. La enfermera escolar contratada por el Consistorio por segundo año consecutivo en una apuesta por la promoción de la salud desde la infancia, ha visitado en las últimas semanas los colegios Seminario La Milagrosa y Colegio de Educación Infantil y Primaria Pintor Camarón, donde ha concluido el taller. Gracias a la gran implicación del profesorado y estudiantado en todos los colegios, se han detectado necesidades de cara a la organización de los talleres. Entre ellas destaca la voluntad de involucrar a las familias en las sesiones, pues en el entorno doméstico, donde finalmente se deben llevar a la práctica. Y así se ha hecho como prueba piloto en el Colegio de Educación Infantil y Primaria Pintor Camarón. La concejala de Sanidad, Yolanda Sebastián, agradece el gran interés del centro que ha abierto la puerta a que las familias participen en este tipo de actividades para fomentar la salud. Es imprescindible la implicación de los padres y madres para trasladar estos hábitos al entorno familiar. La enfermera escolar aprovecha este espacio de las charlas para introducir conocimientos sobre la diabetes con el objetivo de dar a conocer cómo actuar frente a casos de hipoglucemia y a la vez dar herramientas a las personas que la padecen para mejorar su control. Estos talleres están destinados a alumnado de tercero de primaria, mientras que durante el curso se continuará con sesiones para otros ciclos. Con estudiantes de cuarto de primaria se desarrollará un taller de ergonomía y en sexto de primaria de primeros auxilios. La enfermera escolar desempeña su trabajo por la prevención y promoción de la salud desde las aulas del colegio de educación infantil y primaria Pintor Camarón, centro que cuenta con un aula específica y además está disponible para cualquier necesidad que surja en el resto de centros educativos de Segorbe. Moment de beure que ha pasado a la resta de Población y comarques de la Comunidad Valenciana. La Societat Musical Lira al Musafense proclama les muses de la música. La proclamació ha tingut lloc en el marc del tradicional concert de Santa Cecília. Les celebracions continuaran el pròxim cap de setmana. La societat musical Lira al Musafens està immersa en la celebració de la festa de Santa Cecília, patrona de la música. Aquest passa dissabte al Centre Cultural tenia lloc la proclamació de les Muses de la Música 2017-2018, Alicia Benavent i Maria Ángeles Esteve. Les muses del passat any, Anna Santa Creu i Gemma Peiró, pujaven dalt l'escenari en el seu últim acte com a muses de la música i s'acomiadaren del seu càrrec passant el relleu a Alicia i Maria Ángeles, les quals van rebre la banda que les acredita com a tal, de mans de la presidenta de la societat, Sandra Bert també hi ha en presència del director de la banda, Josep Escandell. La societat va donar la benvinguda als nous músics i va lliurar a Fèlix Duart la lira daurada en reconeixement als seus 25 anys en la formació. A continuació, la banda va oferir el tradicional concert extraordinari de Santa Cecília, un concert dedicat a Romualdo Martí, perquè es va guardar també un minut de silenci. Nuestro pueblo necesita personas que colaboran desinteresadamente en llevar adelante los proyectos culturales, deportivos y festivos, que hacen que prácticamente todas las semanas tengamos una o varias actividades. Y cada entidad necesita personas que igual pueden presidirlas, que abanderarlas, que preparan atriles y carpetas, que van a reuniones fuera de almuzafes y realizan alguna de tantas tareas que nunca terminan. Y una de esas personas era don Romualdo Martí. El tío Romualdo nos dejó hace unas pocas semanas. Como sociedad no pudimos acompañarle en su último paseo, a causa de las responsabilidades laborales de los miembros de la misma. Por eso, hoy le dedicamos este concierto, para que allá donde esté. pueda disfrutar de la música de su banda. Aquest mes de novembre han començat les obres d'ampliació del refugi municipal d'animals de la Nucía amb una inversió de l'Ajuntament de 38.000 euros. Gràcies a aquesta actuació, aquest recinte municipal s'ampliarà amb 155 metres quadrats on s'han situat 16 noves gosseres. Este mes de noviembre el refugio de animales de la Nucía ha cumplido 11 años de vida, durante los cuales se han hecho cuatro ampliaciones diferentes, todas financiadas por el Ayuntamiento de la Nucía. Las obras que se están realizando este mes de noviembre tienen un plazo de mes y medio, por lo que estarán finalizadas el próximo mes de diciembre. Esta actuación está consistiendo en la ampliación del refugio de animales con 155 metros cuadrados. En esta nueva ampliación se han creado 16 nuevas perreras, totalmente alicatadas y soladas con suelo antideslizante, incluso con suelo radiante en los espacios interiores. Estas nuevas perreras están techadas con panel de sándwich y perimetradas con vallas y puertas de acero. Para acceder a ellas, se han creado un pasillo central y perfectamente canalizado para su limpieza con desagüe de aguas a la red de alcantarillado. Estas perreras se destinarán a perros en cuarentena y perras con crías. El año pasado se realizó la sección de gatos del refugio de animales que entró en servicio en diciembre de 2016. Desde que entró en funcionamiento el albergue de animales de la Nucía, está gestionado por la Protectora de Animales de la Nucía. Este refugio de animales se ha convertido en un referente a nivel comarcal y provincial por su excelente gestión y el trabajo incansable de los voluntarios de la Protectora de Animales de la Nucía. El servicio municipal de recogida de perros, así como el funcionamiento del refugio de animales, está conveniado por el Ayuntamiento con la Protectora de Animales de la Nucía desde hace 11 años por una subvención anual de 40.000 euros. Y el consejero de Economía inaugura Enclave de Innovación a Villena, un con encuentros empresariales que acogerán en la ciudad al tejido empresarial más representativo del alt y Milla vinalopo. La ciudad de Villena inaugura en la Casa de Cultura los encuentros empresariales Enclave de Innovación, con la presencia del consejero de Economía y Sectores Productivos Rafael Climent que hasta el próximo viernes congregan en la ciudad al tejido empresarial más representativo del alto y medio vinalopó se trata de unas jornadas importantísimas que deben servir para fomentar sinergias de colaboración y cooperación del sector empresarial señalaba el señor climent el conseller también destacaba que se debe innovar o innovar, ya que no tenemos otro remedio. A la vez que ha indicado que las siglas I más D más I hay que añadir una T de territorio, ya que debemos singularizar nuestras necesidades para ser más productivos. Recordemos que estos encuentros han sido organizados por la Concejalía de Desarrollo Económico, como dinamizadora de los sectores económicos de la ciudad y de la comarca, que se enfrentan al reto de incorporar la innovación a los sectores económicos que nos caracterizan en las comarcas del Alto y Medio Binalopó. I temps ara ja de conèixer tot allò relacionat amb la informació esportiva com cada dia de la mà del nostre company Miguel García. I Miguel, avui comencem parlant d'aquest proper partit del Villarreal. Hola Marta, què tal? Sí, comencem anunciant que el Villarreal ja està en Kazajistán per disputar el penúltim partit de la fase de grups de la UEFA Europa League. Els futbolistes del primer planter del sud han viatjat en avió fins al País Asiàtic per intentar sellar matemàticament la classificació a la següent fase de la competició europea. El partit contra l'Astanà serà demà a les 5 de la vesprada. Unes quantes hores per l'aire. En total, el planter groguet recorrerà 6.000 km de nada i 6.000 de tornada, amb un desajust d'horari de 5 hores més. Kazajistán no està a prop. Ja ho sabien quan en el bombo del sorteig es va tocar. Alguns ja havien anat temporades anteriors i es recordaven que no era un destí per anar de vacances. Un viatge llarg i que quan han soterrat s'han donat compte que la temperatura no és la mateixa que així. Allí fa una mitja de menys 5 graus. Temperatures per a jugar a futbol que els jugadors groguets no estan acostumats a aguantar. De totes formes, saben la importància d'aquest partit i estan quasi un dia sencer abans per aclimatar-se i posar-se en la pell des d'estanar. I atenció, perquè l'Astana és un equip que ja ha guanyat la lliga de la Premier League de Kazajistán, a només un punt del segon. La lliga allí es va acabar fa quasi tres setmanes i ara els d'Astana estan centrats únicament en la competició europea. Saben que de la seva mà està a passar com a primers de grup i volen donar el primer pas en casa, front a la seva afició. Una lliga de 33 jornades en 12 equips en la classificació. L'Astana ha sumat 79 punts amb 25 victòries, 4 empats i només 4 derrotes en tota la temporada. En el seu camp és molt fort i quasi no concedeix cap punt del rival. En Europa la cosa al seu estadi no li ha anat 100% bé. Contra l'Eslàvia de Praga només va concedir un empat i contra el Maccabi sí que va ser molt superior guanyant fins i tot per 4 a 0. Ara li toca el torn al Villarreal que per seguir la sèrie de victòria i empat els toca la derrota contra el conjunt groguet. A aquestes alçades de la competició, si ho comparem a la temporada passada, el Villarreal té quasi el doble de punts. Està en la primera posició i en la seva mà està passar com a líder d'aquest grup de la UEFA Europa League. La primera de les dues finals que es queda està a guanyar a l'Astana. Si aconsegueix la victòria contra els de Kazajistan, fas el que fas a l'Eslàvia Tel Aviv, els de Calleja quedarien en primera posició amb 11 punts i tenen l'avantatge guanyada contra els de la República Txeca. Si el Villarreal empata i l'Eslàvia guanya, serien primers de grup, però haurien de guanyar el Maccabi en casa en l'últim partit de la fase de grups. Si el Villarreal perd i l'Eslàvia guanya, se li complica la cosa al Submarí, perquè l'Astanà es col·locaria primer amb 10 punts i ja no dependria d'ells quedar en la primera plaça. S'ho jugarien tot l'últim duel contra el Maccabi. Però si el Villarreal perd i l'Eslàvia perd també, els de la plana es classifiquen sí o sí com a segons de grup i esperarien a guanyar l'últim partit de casa i que l'estana perguera contra l'Eslàvia. Per tant, l'única opció del Villarreal per a no patir en aquesta competició és guanyar en Astana i oblidar-se del que fa a l'Eslàvia, perquè si aconsegueix els tres punts a Kazajistan es classifiquen com a primers de grup en solitari. Seguim amb més futbol i parlem ara del València, on ja estan en la ment posada al 100% contra el Barça, però no ens arriben bones notícies. I és que, malauradament, ho faran sense la presència de Jason Murillo, que, segons les proves i l'estudi mèdic realitzat, el jugador no estarà disponible per al proper partit a causa d'un problema relacionat amb una pobalgia que requereix de noves exploracions en els propers dies, de cara a establir el tractament més adequat. No estarà fora amb molt de temps, però es perdrà el gran partit de Mestalla contra el Barça. Moment d'ara de parlar de bàsquet. I és que el València Bàsquet tanca un cicle de cinc encontres i de la Fonteta i ara li toca mesurar-se per primera volta en la seva història europea al Brous Bamberg. El partit serà demà a les 8 de la vesprada. L'equip taronja tractarà de tallar la seva mala dinàmica en la Turkish Airlines Euroleague. Davant d'un nou rival en la seva trajectòria europea i en un país en el qual ha guanyat en les seues últimes 5 visites, però enfront d'un equip que esta temporada s'ha imposat a tots els rivals de la Lliga Endesa, als quals s'han frotat fins al moment. I amb la notícia del València Bàsquet ens acomiadem per avui. Tornarem marta demà amb més informació esportiva. Moltes gràcies, Miguel. Ens veiem demà. I ara obrim una xicoteta finestra a l'opinió. Així que li donem la paraula al nostre company Joan Soler per a que ens conte que la tele és el que té. Sembla ser que la campanya de recol·lecció de cítrics necessita de 3.500 collidors a la província de Castelló, que en principi està una bona notícia perquè signifiquen la creació de 3.500 llocs de treball. L'altra cara de la moneda és que cada acollidor cobra a la fi de la jornada 30 euros el que una vegada més està una misèria. L'Unió de Llauradors i Comissions Obreres està al tanto i ha condenat les dures condicions de les empreses de treball temporal que són ni més ni menys intermediaris entre el treballador i aquell que necessita de la seva col·laboració. Tot això que és legal dista molt de ser llegítim i és que la corda sempre es trenca per la part més dèbil i el més dèbil és sempre, també, aquell que es veu obligat a anar a treballar al preu que els dóna la gana pagar-li. Les empreses de treball temporal són complint una funció social, però ocorre que, a la fi, el que cobren els collidors per despenjar una taronja, rere altra durant la jornada diària, està de 30 euros al dia i amb aquella quantitat ninguna família pot viure per modesta que estiga aquella vida. I tornem a lo de sempre. Dos punts. Es pot disfrutar d'un lloc de treball i ser a la vegada un pobre de solemnitat. Espanya, camisa blanca de mi esperança, a veces madre, siempre madrastra, dia la cançó i tenia raó. I bé, fins ací sí, el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com Ara els deixem amb el company Jordi Pallà i tota la informació de l'horatge. Moltes gràcies i fins demà. I recorden, tot això ja és història. Adeu.